I és curiós veure on poden arribar els nostres productes, a on poden arribar i com poden triomfar, Sílvia. I esta cançó de la que anem a parlar, triomfarà segur. De moment així estem tots tararejant-la. Trobar un bon reclam publicitari és tota una estratègia per a qualsevol marca, però de vegades la sort existís i arriba soles. I si no, que li ho diguen a la denominació d'origen Xufa de València. Bocabadats s'han quedat en sentir este grup novaiorquès. Sí, ho han sentit bé. Horchata, amb accent anglès. Són Vampire Weekend, 4 novaiorquesos que, segons esta cançó, acompanyen l'hivern amb esta beguda. El més cridaner és que este senzill, al qual anomenen Horchata, és precisament el que obri el segon disc d'esta banda indie, amb fans repartits per tot el món. Realment no està clar si és de horchata de xufa o horchata mexicana feta amb arròs. Però, de fet, hi ha la promoció que estan fent del nostre producte. Per a nosaltres ja ens val. En agraïment, el Consell Regulador de la Denominació d'Origen els ha enviat una caixa d'horchata. Una de les coses que diu és que prenen horchata en desembre, i una de les coses que busquem també des de la Denominació d'Origen és la desestacionalització del producte. La revista Rolling Stone va incloure este altre tema de Vampire Weekend com una de les 100 millors cançons de 2007. Amb esta fama musical, la Denominació d'Origen no vol perdre l'oportunitat. Al final de febrer, quan arriben a Barcelona i Madrid, els convidarà de nou a un glopet de la nostra horchata.